Sí, la presento. Escolta, repeteixo la presentació perquè quedi gravat. Avui tenim la Montse Montesinos, que és pedagoga i especialitzada en educació amb nois amb problemàtiques. Ella és seguidora i investigadora de Nova Història. Abans comentava que és una persona que ha portat metodologia, rigor i seny a la nostra rauxa generalitzada, perquè aquesta investigació, si no es fa amb rauxa, és impossible entrar-hi. Ella presenta un llibre, que és La manipulació de la història, i basa els fets de la desaparició de documents de l'Arxiu de Barcelona. I abans he comentat que tenia 3/4 d'hora d'exposició, per tant, quan acabi farem 15, 20, 30 minuts de diàleg per tal d'aprofundir una miqueta en tot el que ella ha fet. Moltes gràcies. Endavant. Bé, jo agraeixo infinitament tot aquest enrenou, ho sento molt, i m'agrada molt poder fer la presentació aquí del llibre a Montblanc, que és un lloc emblemàtic i que també és on he presentat alguns dels articles que hi ha al llibre, i em fa, francament, em fa il·lusió. Moltes gràcies. I anem a començar. Bon vespre a tots. Us vaig a llegir un petit text ja conegut, de Milan Kundera, escriptor txec, que ens posa de ple dins del tema que anem a tractar i que diu així: per liquidar els pobles es comença per privar-los de la memòria, destruir els seus llibres, la seva cultura, la seva història, i així un altre escriu nous llibres, els dona una altra cultura, inventa una història nova. I després la gent ja va oblidant el que són i el que van ser. I el món que t'envolta s'oblida encara més de pressa. I aquí està perfectament definit el que ens ha passat a nosaltres, els catalans. Ara anem a parlar de tot això. En el meu cas, després d'haver estat 12 anys aprenent a fer investigació dins l'Institut Nova Història i d'haver treballat uns quants temes dels quals n'he escrit articles que es troben al web i n'he donat conferències a tots aquests treballs, n'he volgut fer un recull. Per no tenir la sensació que tot està escampat i que ho puc perdre. Així que ho he recopilat tot en un llibre que té 19 capítols, un per cada tema, i que avui us presento. El llibre és aquest, L'ocultació de la història de Catalunya, i la paraula ocultació és molt gruixuda, no? Però és que és molt el que se'ns ha amagat i des de fa 500 anys. Ara ja sabem que hi ha molts fets de la nostra història, que les cròniques són adjudicats generalment a Castella, que és qui la va reescriure, i que els catalans no protestem ni reivindiquem perquè pot fer 500 anys que va passar i es van canviar ben aviat els documents, i així va anar passant el temps i la història va quedar escrita havent estat canviada. Ja sabeu això que diu que qui escriu la història és el vencedor, i nosaltres vam perdre. Som un poble dominat i de les nostres cròniques es van canviar molts fets, mutis mutandi. Alguns historiadors, molt pocs, es van atrevir a escriure la veritat mig d'amagatotis, camuflada enmig de textos diversos. Ara hi ha gent que s'enfronta a aquests textos i intenta restablir la veritat, i és molt difícil, perquè tot costa molt. Costa de trobar, costa de creure i costa de reconèixer. Aquest llibre parla de totes aquestes qüestions. Els capítols aborden temes que he trobat interessant aprofundir
per veure on em portaven, què hi descobria. La temàtica és diversa i segueix més o menys cronològicament la meva trajectòria de fa 12 anys, augmentant en complexitat segons avancem en el temps. La troballa d'un tractat d'armes heràldiques desconegut del gran públic m'ha obert les portes a una investigació més en profunditat, abastant una sèrie de temes que no s'han exhaurit encara. Intentaré explicar-lo. Per exemple, fa 10 anys, mirant un llibre dit Nueva Crónica de Barcelona, editat el 1945 per Ricard Sunyer, historiador, en plena postguerra franquista, vaig tenir coneixement d'un tractat d'heràldica del segle XVII que, parlant del descobriment d'Amèrica, feia unes revelacions que involucraven el Principat de Catalunya en la gesta del primer viatge de descoberta de Colom. L'escrit assegurava que aquest document es trobava a l'arxiu de la ciutat de Barcelona. El text inèdit que vaig llegir en aquest llibre era aquest. En Barcelona se proveí a Cristòfol Colón, qui fou qui descobrí les Índies, de 17.000 ducats que es prengueren prestats de Lluís de Sant Àngel, escrivà del rei catòlic, com consta per escritures autèntiques, recòndites, que vol dir guardades, en lo racional de Barcelona, amb los quals proveí Cristòfol Colón l'armada que feu per lo principi del descobriment d'esta empresa. Ducats, a veure, moneda catalana. Escrivà de ració, és el tresorer de la corona catalana. I lo racional és la seu on l'escrivà treballa. El text ens està dient que no va ser el campament de Santa Fe, de Granada, que els reis van trobar-se amb Colom per signar les capitulacions, sinó a Barcelona, a Catalunya i no a Castella. I ho diu un historiador del segle XVII en un llibre escrit a mà per resguardar-lo de la censura de l'època, el Tractat d'Armoria. O sigui que tracta d'escuts heràldics. Més tard vaig saber que aquest paràgraf, que havia estat transportat amb el temps per diferents autors que se'l copiaven els uns als altres i anava passant com un aqüeducte, que saltant de segle en segle ens havia arribat a nosaltres. En Jordi Bilbeny, per exemple, ens el mostra en el llibre Petit Manual de la Conquesta Catalana d'Amèrica. Aquí, en aquesta imatge del llibre de Ricard Sunyer que us he mostrat abans, és on vaig trobar escrit, que vaig trobar escrit, veieu els reis catòlics amb Colom, a Lluís de Sant Àngel fent-li costat per poder convèncer els reis que li facin cas. Dibuix dels anys 30 del segle XX que demostra que aquest text era conegut en temps de la República, però que la dictadura franquista va tornar a amagar. Fa 10 anys, més o menys, que ho vaig llegir, i ara mateix aquest text ja és més conegut, ja s'ha llegit més. Però aleshores jo tenia coneixement que el viatge de descoberta s'havia finançat amb les joies d'Isabel la Catòlica, que era el que deien tots els llibres de text i que ni Barcelona ni Catalunya no havien tingut res a veure. En canvi, el paràgraf ens assegura que els diners van ser un préstec del tresorer del rei a Catalunya, amb els quals Colom va equipar les caravel·les per fer la descoberta. Em va entrar tal curiositat que vaig decidir anar a trobar aquest tractat d'Armoria, on fos, remenant per tots els arxius de Barcelona. Però arreu em deien que era un llibre del que es tenia notícia, però que s'havia perdut i que no el trobaria, que no el busqués. Jo el vaig seguir buscant fins que el vaig trobar
a la Biblioteca de Catalunya. Allà me'l van portar a la sala de manuscrits. Jo esperava un llibre antic, sí, però no quatre volums que van aparèixer molt grossos i molt pesants. Els fulls estaven plens d'escuts pintats, amb colors vius, tot pintat a mà, tot fet a mà. L'escriptura era tinta, amb cal·ligrafia pròpia de l'època. La troballa era realment tota una obra d'art. A mi em va impressionar, era preciosa. Era la primera vegada que em trobava davant d'un document de 400 anys d'antiguitat i en molt bon estat de conservació. Buscant aquest paràgraf, anava passant els fulls, perquè jo no sabia en quin dels quatre volums estaria. Els dos primers es mostraven els escuts de la petita noblesa de Catalunya, 9 per pàgina. Amb la pàgina de darrere es anava escrivint la composició heràldica. El tercer volum, llavors, els escuts eren més grossos i eren dels ordres monàstics, i de l'alta noblesa. Jo he llegit que entre aquests tres volums primers hi havia uns 2.300 escuts. El quart volum, els escuts ja són més grans, a tota plana, i és el que parla de la nissaga comtal i reial catalana. Es dedica només a parlar de Catalunya i de totes les seves possessions i relacions de parentesc o de domini des de la primeria de la seva història. El resultat és, per això, una completa i original història de Catalunya. També els escrits són molt més llargs, tenen moltes més pàgines. Tot escrit a mà, com he dit. En Jaume Ramon Vila era el seu autor, un sacerdot, heraldista, historiador i prevere de la catedral de Barcelona que hi va treballar fins que va morir, el 1638. Aquest prevere del que no es guarda cap imatge, va llegar les seves obres al monestir de Sant Jeroni de la Murtra, que teniu, historiador de Badalona, on les havia escrit. El Tractat d'Armoria era consultat allà per experts de molts països durant segles i sempre va ser valorat com una obra excepcional. Al segle XIX, el cenobi va patir un incendi i el 1835 sobrevingué l'exclaustració dels frares, la desamortització de Mendizábal i a partir d'aquí doncs l'espoli, l'abandó, la ruïna. Mireu aquí, ha desaparegut això. Se m'han anat. Mira, ja hi soc. Dels llibres de mossèn Vila ja no se'n va saber res més i del manuscrit tothom el donava per perdut i tal volta cremat. Llavors, fixeu-vos, això és actualment tal com va quedar l'església, que és la carcassa, només té les parets, li falta tot el sostre, les columnes, a baix continua la part posterior, és a dir, ara està net, però totalment sense tots els adornos que podria tenir i tot, li falta molta construcció. Dels llibres, ja ho he dit, però les bibliotecàries també em van dir que a principis del segle XX se'n va tenir notícia altre cop i a mitjans del segle XX un particular va cedir els quatre volums que havia conservat i que em sembla que havia comprat en una subhasta, els tenia un historiador,
i els va cedir a la Biblioteca de Catalunya. I allà van quedar guardats, però també mig oblidats. Vaig trobar al final el paràgraf en qüestió, aquest quart volum, darrere la pàgina que portava l'escut de les Índies orientals i occidentals. Fixeu-vos quin elefant més bonic i emplantificat aquí, quan a Amèrica, a les Índies no hi ha elefants. La sorpresa va ser que aquest paràgraf era més llarg, deia més coses. Me'n vaig adonar que hi havia unes frases prèvies que no consten en cap llibre perquè només s'havia reproduït aquest text que parla dels diners prestats. Però abans s'hi pot llegir tot un altre paràgraf que diu: «Prosseguiren après aquestes empreses i conquistes dels reis catòlics», està parlant de les conquistes anteriors de Granada, «al temps del descobriment de les Índies i Mont Nou, que no és poca honra per esta corona d'Aragó i en particular per el Principat de Catalunya, pos en temps del rei i senyor natural d'esta corona i amb ajuda i indústria sua, se conquistaren els regnes d'estes Índies orientals i occidentals». És a dir, aquí això no sé per què no va sortir la llum, però és on té la clau de dir-nos realment que va ser Catalunya la que va posar tot el que va poder per la conquesta. I després ve el paràgraf que hem llegit abans. I en Barcelona es proveïa Cristòfol Colón de 17.000 ducats, etc. Tot això ja ho hem llegit. Tenim així un text de principis del segle XVII, guardat en un manuscrit oblidat, que ens assegura que el viatge de la descoberta del Nou Món va ser finançat pel rei catòlic a Barcelona, amb diners prestats pel tresorer de la corona catalana, no amb diners de Castella. Per tant, l'empresa del primer viatge no va ser castellana, sinó catalana. Qui paga mana i qui va descobrir Amèrica no va ser, doncs, Castella, sinó Catalunya. El regne de Castella hi va intervenir, sí, però després, el tercer o quart viatge. D'aquests viatges, aquest llibre ja no en parla. I la història oficial es va reescriure d'una altra manera. Tenim aquest escrit del segle XVII, una part del qual ha arribat perquè alguns historiadors ens l'han transmès i és conegut. I l'altra part, desconeguda, que també certifica que va ser Castella l'autora de l'empresa de la descoberta, amb tot el que això suposa. Ara deixem aquest tema i continuarem amb un altre article. Un altre article on comento el que en Jaume Ramon Vila va escriure referent a la conquesta de Granada pels reis catòlics. Un altre text realment transgressor trobat al mateix tractat d'Armoria. Es troba al final del capítol, després d'un resum sobre la història del regne de Granada, perquè així es feia quan feia els escuts, sempre explicava una mica en general la història. Si llegim textos sobre la seva conquesta en altres llibres, veurem que els grans historiadors catalans, dels castellans, jo no en parlo perquè no ens inclouen mai en les seves conquestes, doncs els historiadors catalans opten per dues opcions. O bé uns invoquen el triomf de Castella en la guerra, assegurant que els catalans no hi van participar, o bé uns altres afirmen que, com que no era un afer nostre, sinó que era del regne del costat, no cal dir res, no és la nostra història. I tanquen el capítol sense més. Ni ho anomenen. I és estrany que pensin així, perquè si el nostre rei hi va anar com a capità general, com és que no es va fer acompanyar pels seus propis exèrcits,
com sempre s'havia fet en altres guerres i altres temps a Catalunya. Per exemple, en Pere I, que va anar a les naves de Tolosa, o en Jaume I, a la conquesta de Múrcia, on els catalans hi van anar a ajudar els seus parents castellans o navarresos amb tots els seus exèrcits. Doncs bé, just a la pàgina 260 del quart volum podem llegir les reflexions que es fa en Jaume Ramon Vila, l'autor de Harmonia, sobre el particular. Es fa aquestes reflexions. Diu, els catalans poden, i ho diu en present perquè dos segles quasi bé després del que va passar, de la conquesta, doncs els catalans encara feien tot això que us vaig llegir ara. Poden obtenir dignitats i qualsevol altres beneficis eclesiàstics i càrrecs, honors i oficis seculars en aquesta ciutat i regne de Granada, com si fossin naturals d'ell per concessió dels reis catòlics, per raó dels molts serveis que els catalans els feren en la conquesta i la conquesta d'aquest regne, així com per anar a servir-los tant en les persones i sendes com les grans provisions que moltes vegades la ciutat de Barcelona envia al rei catòlic, les municions de guerra i vestiments per a l'exèrcit, algunes vegades demanades pel mateix rei i altres espontàniament enviades per la ciutat de Barcelona al temps que estava el rei en la conquesta del regne i la ciutat de Granada. I continua. Com així consta en cartes del rei catòlic escrites als consellers de Barcelona. O sigui, el rei anava enviant cartes on notificava sempre totes les seves conquestes. A tal efecte, en agraïment d'ell i per d'altres escritures i memòries guardades en els llibres de l'arxiu de la Casa de la Ciutat, que moltes vegades he vistes i llegides, i per coses autèntiques que jo tinc, ell tenia més documents, i per haver-me informat de tot el sobredit, en particular de la naturalesa, que vol dir la relació, del que els catalans tenim amb aquest regne, amb persones fidedignes, religiosos naturals de Granada. Ell era sacerdot i es relacionava amb altres com ell, per carta. Eren de Granada, però descendents de catalans que s'havien establert allà. I continua, en particular, del pare, ja veieu què passa, el que acabo de llegir és tota la part... On està? Aquí. Tota la part, diguem, de la vostra esquerra i la part dreta està en blanc. És a dir, amb aquesta paraula, diu en particular del pare, que anava a donar un nom, doncs ha quedat l'escrit en suspens i no continua. S'interromp bruscament i l'autor deixa la pàgina en blanc i la comunicació inconclusa. Alguna cosa li ho va impedir, no podem saber per què no va continuar i ho va deixar tot a l'aire. El capítol sobre la història de Granada s'acaba així, amb aquest aire de misteri, de suspense, i això és molt significatiu. Alguna cosa deuria tema que el va fer parar en sec. Però ens deixa una gran quantitat d'informació inèdita i la demostració que els catalans hi van participar. Evidentment, vaig anar a l'arxiu de la Casa de la Ciutat de Barcelona per poder també consultar aquestes cartes de les que parla del rei que ell anomena. Però pensava, si cap historiador de casa nostra no havia trobat res en 400 anys, a veure per què ho havia de trobar jo. Però jo vaig demanar les cartes del rei a les bibliotecàries i per gran sorpresa meva em van indicar un llibre imprès, aquest llibre d'aquí, aquí posa cartes de Ferran II a la ciutat de Barcelona.
I bueno, em van ensenyar que estava en un prestatge i em van dir: en aquest llibre hi són transcrites totes les cartes que el rei va escriure. S'han editat fa un any, no, fa uns anys, i les pot consultar aquí mateix, si vol. Bueno, molt sorpresa, vaig donar una mirada a aquest llibre. Tenia fotografiades algunes cartes, com aquesta d'aquí, que no té res a veure amb la Guerra de Granada, és d'una altra època. D'altres estaven transcrites senceres, sense fotografia, i la majoria estaven resumides. Aquí tenia una altra pàgina on es veuen resumides, poques ratlletes, però diu el principal que ens interessa. Em van dir que el llibre es trobava també en algunes biblioteques públiques, així que un cop a casa els vaig demanar. El llibre Cartes del rei Ferran a la ciutat de Barcelona va ser escrit per Sebastià Riera i Viader, historiador i anterior bibliotecari de l'arxiu, que havia recollit totes les cartes del rei escrites durant 36 anys del seu regnat en un volum, totes des que va començar a ser rei fins que es va un mes abans de morir-se. Va ser editat el 1999, per tant, tenia 25 anys, el llibre, i contenia un total de 675 cartes, les de tot el seu regnat, com he dit. Vaig buscar, naturalment no les podia llegir totes, vaig buscar les que corresponien als 10 anys de la Guerra de Granada i en vaig trobar 24, en les quals el rei parlava d'aquesta guerra. El rei, en la primera carta estudiada, explica als consellers el seu pla de conquesta. Primera sorpresa. Per què ens havia d'explicar el rei res si no hi havíem de participar? Però això és el que diu. En una altra carta demana que li enviïn 4 bombardes, les tenim aquí baix. O sigui, canons, caram, per què havíem d'enviar-li nosaltres material de guerra? Això tocava a Castella, no? Aquesta tònica es repetia en les cartes següents. Va enviant notificacions de la presa de diferents ciutats i places fortes, com Marbella, Ronda, Setenil, Àlora, etc. O sigui que el rei informa contínuament els consellers i la Generalitat de tot el que es refereix a la conquesta i demana que es facin oracions, prèdiques, processons a Barcelona i que els fidels hi participin per demanar la victòria. Penses, bueno, per demanar la victòria per qui? Per ells no, oi? Demana que es prediqui a les esglésies la Santa Bulla que ell havia demanat al Papa perquè la gent la compri i així recaptar diners. És un sistema que té l'Església i la monarquia per recaptar diners dels fidels. Insisteix molt en això perquè Ferran II necessitava diners i després demana que li enviïn aquests diners i també reclama 12.000 florins d'or. Una fortuna que la ciutat li havia promès, és a dir, que havien pactat abans, hi havia hagut un pacte. O sigui, que la guerra també la pagàvem nosaltres. Agraeix l'arribada d'una caravel·la carregada amb 155 quintars de pólvora, que són 15.000 quilos, que la ciutat li envia sense que ell l'hagi demanat o sobre això, perquè sabia que ho necessitava i que demana que els consellers estaven pendents de les necessitats del rei. Demostra que els consellers estaven pendents de les necessitats del rei. Tot això i més és el que diuen les seves cartes, demostrant, evidentment, que els catalans hi van participar.
Després també vaig consultar els dietaris. Els dietaris vol dir que cada dia s'anota les cartes que arriben, etc. Els del Consell de Cent, el de la Generalitat, i encara que hi ha molt poques anotacions, però que molt poques, de vegades es veu les pàgines totalment buides, en una entrada es llegeix que la ciutat de Barcelona envia 4 galeres capitanejades per l'almirall Lluís de Requesens per fer barrera en el bloqueig marítim durant la conquesta de Màlaga i obturar l'arribada de reforços de l'Àfrica. Per tant, hi van anar també unitats de soldats de la Marina Catalana. Aquests dietaris ens expliquen també, això sí que ho expliquen i molt, les grans celebracions que feia la ciutat de Barcelona quan les cartes anunciaven la presa d'una plaça forta. Es tirava la casa per la finestra. La gent sortia al carrer i feien castells de foc, es tancaven els obradors, és a dir, no anaven a treballar. Es feien processons, banquets de celebració, aquí en tenim un. Es feien balls a les places, sortien joglars, músics, s'encenien torxes i llànties. Bueno, una festassa. Quan es conquesta Granada, el dia que es conquesta Granada, la ciutat ho celebra fent 8 dies de festa amb els obradors tancats. Tots els consellers surten en processó portant corones de llaurer als caps i treuen la bandera de Santa Eulàlia, que abans ja n'hem parlat, de la bandera de Santa Eulàlia. Era un drap brodat, preciós, que la ciutat tenia amb molta estima i que no sortia quasi bé mai, només en les grandíssimes celebracions. Talment actuaven com a guanyadors de la guerra. I jo dic, per què tanta alegria? A veure, si nosaltres deien que no hi preníem part. Doncs sí, tot això, amb tot això es pot deduir i demostrar que el rei confiava en els seus regnes i principat per rebre ajuda en la guerra i que l'ajuda va ser segura, valuosa, abundant, entusiasta i continuada. Per tant, es demostra que els catalans hi van participar plenament en tots els ordres, encara que no parli de soldats ni de tropes terrestres. Veus, això no en parla, però podria ser que en altres cartes perdudes en parlés, perquè es nota l'absència de cartes que estan citades als dietaris com a rebudes, però que resulta que no hi són amb aquestes 24. I la prova definitiva la tenim en la carta que el rei envia des de Granada al culminar la conquesta i que diu així, està resumida, eh? Diu, amados y fieles nuestros, os hacemos saber que ha placido a nuestro Señor, después de muchos y grandes trabajos, gastos y fatigas de nuestros reinos, muertes y derramamiento de sangre de muchos de nuestros súbditos y naturales, dar bienaventurado fin a la guerra que hemos tenido con el rey y reino de la ciudad de Granada. Y hoy, 2 de enero de este año, 1492, es venida a nuestro poder y señorío, lo cual acordamos de vos escribir porque sabemos el placer que de ello habréis y para honor y acrecentamiento de nuestros reinos y señoríos y honra y reposo de nuestros súbditos y naturales, dada en nuestra ciudad de Granada en enero de 1492, yo, el rey. No us l'he posat. És aquesta d'aquí, que continua. Bueno, el rei es refereix per 4 vegades als seus súbdits de la corona catalana i ho podem saber perquè, ara us ho dic, quan llegim després de grandes trabajos, gastos i fatiga dels nostres reinos, es refereix a la Confederació Catalana-Aragonesa, perquè Castella era un sol regne i aquí parla de nostres regnos en plural.
I també quan diu muertes i derramamiento de sangre de muchos de nuestros súbditos y naturales, perquè els súbdits, els de Castella, ho són de súbdits, però de súbdits naturals només ho són els dels seus regnes confederats. I ho repeteix dues vegades més. Quan diu honor y acrecentamiento de nuestros reinos y también honra y reposo de nuestros súbditos y naturales. O sigui, que ho diu claríssim. És el mateix rei qui demostra que demostra amb les seves paraules que els catalans i demés súbdits de la corona d'Aragó van acompanyar-lo a la guerra. Bé, doncs després de veure demostrat que realment els catalans van participar en aquesta conquesta, em preguntava per què no se'ns havia inclòs als llibres d'història, ans al contrari, se'ns havia silenciat de manera arbitrària, sobretot en textos d'autors catalans, que és el que em queixo. Si les cartes del rei ho demostraven d'una manera inexcusable i estaven als arxius i es podien consultar. Els nostres propis historiadors ens feien el boicot. Jo no ho entenia ni ho acceptava, però l'estudi continua al llibre i dona una resposta aquí. Ara no em puc estendre més perquè això seria llarguíssim i així ho descobriu vosaltres mateixos. El sacerdot historiador, parlem d'un altre capítol, sempre va tenir clar que la Inquisició el vigilava i per això produïa una sola còpia de cada llibre i ens va deixar escrites les seves raons per fer-ho en un pròleg a la crònica de Jaume I, que ell va fer copiar el llibre de la crònica de Jaume I i molts altres, juren molts altres, els feia copiar perquè no fossin adulterades ni manipulades per la censura de l'època i així ens arribessin tal com va ser escrites en origen. Preservar la nostra història era el que a ell li interessava. La censura perpetrada per la Inquisició sota els auspicis i ordres dels reis, de tots els Felips, actuava no tan sols en l'àmbit religiós, sinó també i sobretot en el polític i cultural. Apropiant-se de la història i de la literatura catalanes, com tant insisteix a assenyalar en Jordi Bilbeny i altres companys en les seves investigacions. En un altre article us mostro un resum d'aquest pròleg per mostrar el seu pensament i denúncia, que he resumit així. El més principal i necessari que la història es requereix, està parlant de la història ara, és la veritat del que en ella es tracta. Faltant-li la veritat, li falta tot el ser que ella pot tenir i no es pot dir història, sinó faula o ficció. I per averiguar algunes històries d'Espanya, en particular de la Corona d'Aragó, he fet moltes diligències per investigar per arxius. I per alguns autors que tracten d'elles he trobat moltes dissimulacions i contradiccions, per no dir falsedats, deixant de dir moltes coses honroses que en raó de verdadera història estaven obligats a dir i que no ho feien per ignorància, sinó per sobrada malícia, afavorint la història de Castella i de Navarra. En algunes parts del llibre d'Armoria que vaig fent, ho tinc anotat i advertit. I així, per averiguar aquestes veritats, faig aquest llibre d'històries. Es refereix al Tractat d'Armoria. Aquí ens dona una altra visió de la censura. Nosaltres sabem que la censura va ser feta per gestors de la Inquisició i que venia directament d'ordres del rei. En canvi, ell no es duria atrevir de parlar de tot això. Jo crec que no ho posa perquè no es va atrevir, perquè segurament estava vigilat. Però aquí ens dona
una altra visió que també es dona i que jo trobo que és important. Es tracta d'historiadors que es posaven al cantó dels reis, dels vencedors, els hi podem dir botiflers, i que afavorien amb la seva redacció més a les històries de Castella que no pas a les nostres. Queda clar quina era la seva intenció: denunciar la censura, els falsos historiadors, el favoritisme envers Castella i protegir la verdadera història enfront de l'engany. Al llibre hi trobareu altres capítols on dono compte d'uns episodis de la nostra història segons el mossèn barceloní, que ell treia de volums més antics o bé de contemporanis seus. I fins aquí deixo de parlar ja del Tractat d'Armoria. Al llibre que us presento també hi ha altres estudis, per exemple, sobre art català antic, amb una visió personal meva, i d'altres temes també sobre la censura. També hi ha 4 articles inèdits que no hem vist a la llum. Entre ells, una visió de la vila on vaig néixer, Vilanova i la Geltrú, seguint a Víctor Balaguer, que tenim aquí, a Josep Coroleu, que no hi és, i els historiadors locals, i ponderant el seu creixement en tots els ordres, contradient a petita escala la tan airejada com inexistent decadència catalana. Acabarem la xerrada amb aquesta pintura d'en Caravaggio. Aquesta. On hi veiem el papa Pau V, Borghese, contemporani seu, amb el seu escut. No puc deixar de dir que el Tractat d'Armoria ens guardava aquesta perla amagada entre les seves pàgines, l'escut papal i les cartes creuades del Consell de Cent Barceloní i la carta del pontífex, que a principis del segle XVII confessa ser descendent d'un membre de la petita noblesa de Barcelona, els Borghese, que unes centúries abans, cap al segle XIII o XIV, un d'ells va viatjar a Itàlia per comerciar amb teixits i va emparentar amb una família de Siena. I s'hi va quedar, originant el cognom italià Borghese, que s'assembla molt a burgués. La família del qual, ascendint socialment, va emigrar a Roma i ens va proporcionar aquest papa del barroc tan conegut, que havia viatjat per Catalunya quan era cardenal i que reconeixia la seva ascendència catalana i proclamava que n'estava orgullós. I acabo aquí. Espero haver donat una visió clara del que pretenc amb aquest llibre, que és el que pretenem tots els membres de l'Institut Nova Història: apropar-nos a la veritat que ens han amagat i fer-la sortir a la llum. Moltes gràcies per la vostra assistència. Aquestes cartes que comentes del rei Ferran, he vist que estan en castellà. Totes estan en castellà? No, és la traducció? N'hi ha una. Jo només he llegit la del rei al final de la conquesta de Granada. I és en castellà? Aquesta és en castellà i n'hi ha algunes altres també, però generalment estan escrites pel seu secretari, Coloma, o d'altres, perquè la vida era de 36 anys, i estan en català, sí. Estan en català? En general estan en català? Sí, en general estan en català.
Perquè ell parlava català o no se sap bueno, ben bé... Sí, segurament parlava català, però segurament parlava, també parlava castellà i segons on parlava una cosa, segons on parlava d'una altra. Vale, vale, era només... Hi ha més preguntes? Hola, jo voldria saber, havia sentit parlar de que hi havia unes cartes de Colom dirigides al seu fill en l'Arxiu d'Índies de Sevilla que estaven escrites en català, amb el qual quedaria demostrat que la catalanitat de Colom, perquè en quin idioma parla un pare al seu fill. Però es veu que és escoltat que aquestes cartes han desaparegut. En saps alguna cosa? Sí. Bueno, tot això és molt llarg d'explicar aquí el llibre. Jo no ho he tractat. Jo sé que això que dius és cert, és així, i segurament pues, és molt més extens. Ell parlava amb els seus fills perquè era català. I els fills parlaven català igual que ell. Però com que això no s'accepta, com que això no s'ha acceptat, doncs tenim el litigi continu. I suposada bueno, la desaparició pot fer sospitada que les hagin destruït o que perquè bueno, no pot haver passat mai, perquè clar, l'Arxiu d'Índies de Sevilla... Doncs, no. És que jo no puc parlar de l'Arxiu d'Índies, ah. Però que s'ha fet de tot és segur, eh? Si les han traduït, les han perdut, les han tornat a trobar, les han tornat a traduir, han fet moltes coses amb les cartes de Colón, sobretot perquè no se sàpiga el seu verdader origen. És llarg d'explicar això i molt complex. Jo no ho sé ni de bon tros tot, no ho he treballat. Gràcies pel temps que has dedicat al tema. Has dit, i per sorpresa meva, en lloc de portar-me les cartes, em van dir i em van mostrar un llibre en el que estaven editat totes. És un llibre o un catàleg intern de la... És un llibre perquè no és un catàleg. És un llibre on estan totes les cartes aquestes, estan transcrites, unes abreviades i les altres senceres. Llavors jo vaig llegir sobretot les que m'interessaven perquè vaig pensar, ja t'hi posaràs en un altre moment. Ara també he llegit altres cartes que tracten sobretot de temes administratius. Jo crec que hi ha moltes cartes que han desaparegut. Hi ha la reproducció de cada una d'elles o només la transcripció? Les cartes originals estan a l'arxiu i com que tenen aquest llibre perquè tu les puguis llegir ja directament transcrites, no te les mostren, no sé que tu en demanis especialment una, que llavors te la portaran. És a dir, que està la transcripció, però no hi ha una miniatura del mateix escrit. No. Només la transcripció. No. En alguna part hi ha la fotografia, ja n'he mostrat una. La fotografia de la carta, del fullet de la carta, n'hi deu haver pues, una dotzena amb tot el llibre, però amb una lletra molt petita, aquí no es pot llegir bé, però si tu vas allà i dius m'agradaria mirar la carta 324, doncs te la porten. Perdó, la meva pregunta, bueno... Potser serà sortir-me de lo que tocaria, però jo em pregunto, ara que això tornarà a estar més conegut amb aquest treball important que has fet i que això, jo que sé, hi hagi un cert
que se sàpiga, si és que algú ho fa, hi ha algun perill de que desaparegui també avui en dia aquest material? Pues jo crec que no. Jo és una pregunta, que... ja sé, capciosa, el que d'allò, però no sé. Vist com està tot, perquè, de fet, en certa manera és una joia i en certa manera és penós de que una cosa així depengui d'una persona que hagi estat treballant i tots els que esteu treballant també, però tu, i de que algú, amb la seva bona voluntat, que ho havia aconseguit amb una subhasta, vagi i ho vagi deixar a la Biblioteca de Catalunya. Bueno, ara estan molt protegides dins de l'arxiu. Aquestes cartes ara estan protegides. He de dir un petit secret, que no ho dic perquè és molt més llarg que el tema i també espero que vosaltres el descobriu, és que la... 400 i pico de cartes d'aquestes estaven, diguem, guardades durant 400 anys. Això ho vaig saber després. És a dir, si n'hi havia 675, durant 400 anys només n'hi havia 200 i alguna cosa. I aquestes eren les que estaven a la vista i que els historiadors podien llegir. En el qual es pensaven que el rei només n'havia escrit 200 i pico. Però no, hi havia dos caixes, una que s'ensenyava i una altra que no s'ensenyava, entre elles les cartes aquestes de Granada, que naturalment els historiadors anaven a consultar a veure què hi havia sobre Granada i deien que no hi havia res, que no... El Víctor Balaguer, que és un historiador del segle XIX, que era ministre de Foment a Madrid i que va tenir molt interès en investigar i que també remenava molts arxius, va escriure la història de Catalunya, en la qual diu que els arxivos guarden silenci, és a dir, que no hi trobes res i es desesperava. I estaven por ahí, però no les ensenyaven. Gràcies. Gràcies per la conferència. Podries comentar una mica com van ser els teus inicis com a investigadora? Qui et va encoratjar? Bueno, va ser casualitat. Jo vaig anar a l'Institut Nova Història, vaig trobar amb una gent que treballava la història des d'un altre punt de vista i molt més proper, i que jo em vaig... donaven conferències, te n'assabentaves de les feines que feien, i llavors, com que podies assistir a les conferències doncs, de manera lliure, doncs hi vaig anar. I a mida vaig anar entrant mica en mica, vaig fer petites, jo què sé, començant per petites investigacions, mig de contes, i, bueno, el que em semblava a mi, i vaig anar aprenent a fer-ho. No... Em van ajudar molt, aquí hi ha un senyor que em va ajudar moltíssim, perquè era el que corregia els treballs que jo feia, el senyor Pep Maioles, i vaig anar tirant endavant, mica en mica. Gràcies. M'hi vaig aficionar moltíssim. Francament, a mi la història m'agradava des de que era petita. A casa ja es parlava de que Colón era català, etc etc. I amb aquesta idea, doncs jo pues, m'hi hauria volgut dedicar. A casa em van dirigir cap a una altra banda, però després, mira, a la vejez viruelas, oi que diuen? Doncs és voluntat. I trobar una colla que també li agrada el mateix i que t'acull, ja està. Bueno, ja està. Vull dir que és possible.
Però les cartes, se suposa que com paper que s'envia, com un escrit fet en un paper, no són les originals, sinó que aquestes cartes suposadament són la còpia que el secretari doncs, feia, no? Hi ha algun tipus d'anotació o algun tipus de referència al fet del moment que estan lliurades? O... No, són originals. O sigui, el rei, per exemple, quan estava a Granada, doncs, tenia els seus secretaris allà i llavors dictava la carta al Coloma, el secretari Coloma, que era un carrer de Barcelona, doncs, es va dedicar a aquesta feina i era el que escrivia el que el rei li dictava. Va. Llavors era lletra del secretari, però el que dictava era el rei. Sí, sí, això ho entenc. Ah. Però la carta surt, la carta sí. De sortir i va un destinatari, no? Que és la recuperació de l'original que el destinatari la retorna o només els hi deixaven llegir? No, l'envien i la rep el destinatari, que és el Consell de Cent Barceloní, que suposo que feia una còpia i llavors anava a parar a la Generalitat, a la Diputació del General, i la carta quedava arxivada allà l'arxiu de la ciutat. Per tant, les 600 cartes són les cartes que arriben a un lloc concret, no totes les cartes que va fer, en altre sentit. Les que va dirigir Barcelona són aquestes. Aquestes, sí. Les que va enviar a Barcelona, segurament enviaria a València, a Saragossa, a Castella, segurament escriuria cartes a altres llocs també. Però d'aquestes no me n'he cuidat jo. Però hi són, però tu creus que les vas... Sí, jo n'he vist les originals, jo, no totes, jo em vaig demanar dues, mira, les vaig voler veure. Sí. Per curiositat vaig demanar que em portessin la carta tal i la carta qual, estan numerades. Me les van portar, estaven plegades amb uns papers molt delicats, amb quatre fulls... I vaig veure la carta, vaig intentar llegir-la, que costava una mica, però allà deia el que després he vist amb les transcripcions aquestes. I se les van tornar a guardar, clar. Però les cartes originals estan protegides, guardades i classificades i són, ara hi són. Fa 25 anys que hi són. Abans no hi eren. Bueno, només n'hi havia unes quantes. Gràcies per tot l'interès que hi ha posat i tota la investigació que està fent. Jo entenc que totes aquestes cartes que vostè ha localitzat són el registre que quedava quan escrivien cartes. Les cartes que havien d'anar fora feien el seu curs, arribaven al seu lloc, però el registre de qualsevol carta que feia el rei quedava allà a Una cosa és el registre hi era, clar. I una altra cosa són les cartes. Però les cartes còpia, es guardaven. Una còpia de la carta es devia guardar i l'altra devia marxar no, a la seva destinació. La seva destinació era el Consell de Cent de Barcelona. O sigui, el rei escrivia la carta i l'escrivia pel Consell de Cent. El Consell de Cent la rebia, la certificava com a rebuda... i la guardava a l'arxiu. Són les cartes que van enviar i van guardar els diferents destinataris, sí. I s'han recopilat. Però com que resulta que es deia que escrivia... Bueno, n'escrivia moltes, clar, no poder, jo no puc saber quantes, però dic que segurament també escrivia a València, els seus regnes, esclar, havia de notificar coses, siguin les cartes de la Guerra de Granada o siguin les que siguin. I aquestes d'aquí només són les que pertanyen, que escrivia a la Generalitat. Mateix, a això. I a altres llocs no se n'han trobat. Les de la Generalitat i les de la... I les del Consell de Cent és la mateixa carta.
Segurament, no, jo no ho he pogut saber, però segurament durien fer una còpia perquè la tenien la Generalitat per una banda o la llegia la Generalitat per una banda i el Consell de Cent per una altra. I potser només era una i es guardava a l'arxiu de la ciutat. Va. Però ja em pensava, o sigui, que en principi el sistema era que ells es quedaven sempre una còpia per saber què havien dit a qualsevol destinatari. Ah, bueno, això segurament, clar. No ho sé, això ja no ho sé. No ho sé. Sí, bona nit i... Segurament, sí, sí. Bona nit i moltes gràcies per aquesta dissertació tan interessant. Tinc una pregunta. A vostè li consta que una manipulació semblant s'hagi pogut produir en altres països de l'àmbit europeu? És que no conec la dinàmica de cada país. Vull dir, potser en algun moment s'haurà fet alguna cosa així. Ara jo crec que una cosa tan grossa com aquesta és molt difícil que s'hagi fet, perquè és que són 400 anys. Per fer creure una altra cosa, per fer-nos creure que nosaltres no hi vam participar, per guardar tota la glòria que hi pogués haver per un regne diferent del que anaven destinades. Això, per altra banda, no es coneix. És a dir, jo sé que aquestes cartes, perquè ho van dir i està anotat al llibre, estan escrites, vull dir, el llibre es va fer l'any 1999. Se'n van fer 159 exemplars. I d'aquests 159 exemplars es durien repartir per universitats, per ajuntaments, per biblioteques, es durien repartir perquè s'han esgotat. Jo no la vaig poder comprar allà a l'arxiu. Em van dir que anés a la biblioteca, que alguna biblioteca doncs el tenien. I sí, el vaig poder tenir a casa un parell de mesos i vaig poder-lo estudiar. Però aquest llibre no s'ha llegit, ningú ha dit res. 25 anys, ningú s'ha entretingut a llegir les cartes del rei a veure què posen i no s'han fet preguntes. Jo crec que els historiadors d'aquí a Catalunya viuen molt feliços, és a dir, no es fan preguntes d'altres èpoques, potser s'interessen més per la Guerra Civil, per la història moderna, però per la història antiga em sembla que la deixen... Així, ja tal com està, perquè ja no la volen tocar, no sé. A veure, els reis escrivien en moltes cancelleries de molts altres llocs. Ah, això. No? Llavors, s'ha pogut investigar, a la millor, altres cartes amb altres destinataris fora del que és estrictament... Mira, jo tinc al cap, jo què sé, mirar si manques, a veure què, si he rebut cartes del rei, a veure què diuen... però no ho he fet encara, no sé si ho faré, però em fa molta mandra. Sí, perquè de vegades s'han trobat coses amb altres, a Viena i amb altres llocs. Ui, això ja hi ha. Testimonis de fets que aquí no se sabien. Curiositat per saber si el rei també escrivia a Burgos o a Castella i saber a veure què els hi deia amb ells. És evident que jo també l'hi tinc, però no m'hi he posat. Encara estic amb això d'aquí. Bé, Montse, jo vull felicitar-te pel llibre. Vull felicitar-te pel llibre, per donar visibilitat també en aquest recull de cartes. I és normal que ningú la citi, perquè els historiadors de Catalunya... tot el que compromet el seu estatus i el seu espai, la seva nòmina i el seu prestigi, fan com si no hi fos. Però jo també recordo, suposo que des de l'Institut Nova Història aquest llibre ha corregut, s'ha esmentat, se n'ha parlat, jo l'esmento sempre a totes les rutes d'en Colom de Barcelona, n'he donat bibliografia
i fragments en lloc diversos, fins i tot el d'Armoria, no? Però en el nostre àmbit és normal, però no t'estranyi, com no, m'imagino que no estranya ningú, perquè els historiadors oficials no fan servir. De fet, en l'autor d'aquest recull de cartes, com tu has dit, era el que havia sigut arxiver de Calardiaca, em sembla que es diu Santiago Riera Viader, Viader, no? Santiago, sí. No sé si es deia Santiago. Sebastià, exacte, Sebastià. Veia una S per aquí, però Sebastià havia tingut de professor d'història a l'Autònoma d'un curs d'història de Catalunya i clar, quan vaig saber que era allà el anava a veure, li portava coses, li feia comentaris, mai res fora de lloc. Molt interessant el que fa vostè, endavant, segurament, sí, no, potser, tal vegada, endavant. Era un arxiver, tenia tota la informació, mai diuen res. Quan se'l van a veure, mai. Amb aquest senyor... I no diran mai res, i no diran mai res. Aquest senyor se'l van a veure i tirava pilotes fora. Clar. Si se li deien, escolti, és que el rei se li va donar molts diners. Sí, sí, i deia, sí, oh, sí. Bueno, però és que els reis demanaven sempre molts diners als governs. I altres, sí, altres respostes jo... així, dir, no, això és normal. Només és el que et dic, no, jo no me n'estranyo, jo vaig anar a veure 3 o 4 cops i en vaig tenir prou. I igual que he anat a veure desenes d'historiadors, polítics, periodistes, sociòlegs... De fet, una de les primeres persones que vaig anar a veure perquè em dirigís la tesi doctoral va ser l'Eva Serra. I em va dir, molt interessant que vostè tiri endavant aquesta recerca perquè està molt bé que la universitat, que tomba, que gira... I dic, ara jo no li puc dirigir perquè jo soc, sí que soc de la història moderna, però soc del món rural. En Benet em deia, en Josep Benet, el famós Josep Benet, és que jo soc d'història contemporània. En Soler Sabater, és que jo soc d'història contemporània. És que jo, i tothom anava tirant pilotes fora, i els dos que van dir, jo ho faré, al cap de 2 mesos em van dir, no ho puc fer. Per tant, és normal, jo trobo que, de vegades ho dic així exageradament, és com si un capellà fa un llibre sobre la sexualitat de Jesús i va al seminari de teologia, perquè no riguis, perquè Jesús tenia polla, no riguis. Collons, vull dir que és que sembla que estiguem parlant de Jesús, I que vulgui dir, doncs, la sexualitat. De fet, hi ha llibres sobre sexualitat de Jesús. Jo, sembla una broma, però els anglesos tenen llibres publicats sobre The Sexuality of Jesus, els podeu trobar publicats. Però aquí, tu vas a un capellà fa una cosa d'aquestes i li dirà molt interessant, i ja està. Aleshores, hem de començar a veure també molts historiadors com capellans, com gent atrapada... No, perquè capellans n'hi ha de tot, no vull que sembli això una crítica a l'Església, perquè jo conec capellans molt interessants, però la majoria d'ells són allà per mantenir l'Església. Qui em deia avui? És que el papa, avui algú m'ha dit, és que hi ha un 155, qui m'ho ha dit avui aquí? L'Església, el Vaticà, ha fet un 155 religiós a Catalunya. I dic, què et penses? Que donaran suport a una Catalunya herètica, marxista, d'esquerres, no catòlica... Però què penses? Clar que faran un 155 i si poguessin en farien 2, un pels capellans i un per les monges, però les monges com que ja estan tancades i els han tret la veu i els han tret que puguin educar, que puguin predir, doncs estan fent contínuament això. I és normal i ho hem de veure amb els historiadors. Encara de tant en tant surt una bona persona dintre de l'Institut Nova Història, és que hauríem de fer això a la universitat. Doncs comenceu a passar. Doncs comenceu a passar i ja veureu què trobareu. No? De fet, jo m'agradaria dir que la meva experiència després de 25 anys o 30 d'estar relacionat amb professors d'història de la universitat, d'història medieval, contemporània i moderna, els importa una merda la història. En general. En general, perquè fer un treball sobre els molins de vent de la Conca de Barberà, això no és història. Això és història local. Fer una tesi doctoral sobre la construcció de l'església de Santa Maria del poble... Això no és història,
això és història local. La història és què ha passat amb en Colom, això que tu has dit molt bé. Què passa amb el Regne de Granada? No? Què passa amb Amèrica? Què passa amb el Renaixement? Què passa amb la Inquisició? Què passa amb Tirant? Per què desapareix? Doncs aquestes reflexions sobre història general i global i transcendents per la nostra cultura i pel nostre lliure esdeveniment, això no ho toca ningú. Millor dit, si veuen algú que ho toca, fugen. Sí, bueno, això tanquen és... la porta, estic malalt, no puc, tinc diarrea, tinc els meus nets, no puc venir, no tinc benzina, jo vindria, però clar, però, i van sempre, i tots coneixem un munt que només donen excuses per no haver de parlar d'història en majúscules. I si se'ls hi parla, doncs fan això, el longuis, és a dir, si fa 25 anys que això ha sortit a la llum, doncs ja hauria d'haver sortit una colla de gent alarmada pensant, fixa't tu el que diem, que fa tants anys que això s'ha descobert i que en canvi doncs no ha sortit cap historiador que agafi aquestes cartes i que en faci un llibre i que les ensenyi i que... No, bueno, que les ensenyi senceres o que faci una recerca, no, s'ha quedat tot igual, tot tapadet i sí, dona la sensació de que no s'ho han llegit. I una última cosa, a mi em costa molt de creure, molt, jo no he tingut les cartes a la mà, però em costa molt de creure que Ferran el Catòlic, que s'escrivia en català amb la seva germana, amb el seu pare, amb el seu tiet, amb els seus fills, amb la cancelleria, amb els bisbes, amb un munt d'amistats i de gent de Catalunya, dicti unes cartes en català, un secretari catalanoparlant que les ha d'enviar als catalanoparlants de Barcelona i la carta sí en castellà. Això, perdona, em costa molt de creure. Potser sí que siguin originals, però les hauria, me les hauria de passar pel nas, per la panxa, per l'esquena, ensumar, mirar, per exemple, la marca d'aigua, sí. Perquè de vegades sabem per algun investigador molt perspicaç que diuen aquesta carta diuen que està signada en aquesta data, però no pot ser perquè la marca d'aigua és d'aquesta indústria paperera que no va existir fins 10 anys més tard o 20 anys més tard. S'han de mirar coses. Sí. Jo ja entenc que tu no estranyar, pots convertir-te en un mireu tot, i que està molt bé i fantàstic tota la feina que has fet. Però a mi, en aquest aspecte puntual de si són originals o no, em costa molt, molt, molt de creure que tots els catalans fessin només documentació en castellà, en una època que sabem que també n'hi ha moltíssima, moltíssima en català. Jo torno a dir que de les 675 cartes em sembla que diu que n'hi ha en castellà, n'hi ha molt poques, no sé si dos o tres... Totes les demés estan en català. Aquesta, precisament, que he llegit és en castellà. Sí. Hola, ja, sí, jo volia preguntar si, en vista de tal com està el panorama, creus que alguna vegada podrem refer la nostra història? I dos, podrem fer-la arribar a l'opinió pública? És a dir, una, si és, tenim, ens ha quedat suficients coses com per poder-la refer. I dos, veient que clar, ningú vol perdre el seu estatus, ningú vol perdre, clar, ningú se la vol jugar. Aleshores, bueno, quan tinguem millor un estat propi, sense estat propi serà molt difícil, però si creus que hi ha alguna possibilitat... Que algun amb dia... estat propi també amb ganes de que surti, perquè... Si resulta que només som un grupet que tenim interès en això i els altres pues, no s'hi apunten, malament a rai, no sé. Sí, sí, però, bueno, vull dir que la gent s'apuntarà en el moment en què comenci a veure que hi ha possibilitats de ser real, però fins ara només estem en un grup reduït. Això no salta a la gran opinió pública. Ja, i mentre no els hi arribi, és que molts ni tan sols es creuen el que els han dit tota la vida i és que ni s'ho plantegen. I aleshores la pregunta és, hi ha alguna forma de saltar aquesta barrera i que pugui arribar al coneixement general? I també l'altra gran pregunta que em faig és com ha començat
tota aquesta tergiversació ve d'algun rei en concret, per exemple Felip II, que va donar instruccions, o ha assegut la seva cort, o ha fet amb la braça executor de la Inquisició? De què ha sortit l'ordre de canviar-ho tot? Perquè és que és una feinada considerable tot el que han fet per embargar-se la nostra història. Ara ens posaríem en un tema que no s'acabaria. Seré molt ràpida, només arrel d'una cosa que ha dit el Jordi sobre l'Església. No? Només una cosa que em va passar ara, que he estat voltant per molts arxius i en concret he anat molt amunt d'un bisbat en concret. Jo sempre hi anava i no demanava hora ni res, i després de bastants dies de no anar amb un, doncs vaig anar i resulta que era el 18 de juliol. Just, més o menys, ara nosaltres tenim un arquebisbe nou. No? I em vaig trobar que tenien tancat. Doncs l'arxivera després em va demanar disculpes, i jo li vaig dir que estrany, no ho heu posat a la web. Diu, és que ens ho van dir a última hora, diu, i hem fet festa perquè hem hagut de fer una reunió. Dic, i teniu costum de fer reunions? Diu, no, i de la manera que m'ho va dir, doncs el 18 de juliol era molta casualitat. Sí, jo voldria fer una pregunta, perquè diríem que les mateixes causes que esteu demostrant de que es ha fet de la tergiversació i l'ocultació de la història segueixen planant i segueixen vigents. Prova d'això és això que dieu, historiadors que d'altre punt de vista poden ser molt científics i tal, fugen d'això perquè s'hi juga el pa, igual com alguns polítics que hem vist recentment el que fan, no? Però llavors la pregunta que em faig és, podríem trobar o podem tenir, i em pregunto, des d'un àmbit més que pugui sortir de les grapes de l'Estat, potser historiadors o interessats d'àmbit internacional, que potser podrien tenir més d'un aliat, perquè algunes d'aquestes històries hispàniques, doncs potser a algú també li agradaria que s'aclarissin, no? I bueno, és una pregunta que em faig, i és que des de Nova Història s'ha intentat algun tipus de contacte o de relació amb algun historiador o historiadors internacionals que no estiguin sotmesos a la pressió i a la repressió possible dels aparells de l'Estat. Sempre n'hi ha hagut d'historiadors que s'han interessat per la història d'Espanya i que han fet molts llibres, però si venen als arxius es troben el que es troben i treuen a la llum el que poden llegir. I vaja, si algú de vosaltres està més enterat que jo sé que hi ha historiadors molt bons estrangers que han vingut a estudiar la història d'Espanya antiga i que han fet llibres, però fiant-se del que hi ha als arxius. Si els arxius ho amaguen o ho tergiversen o ho fan desaparèixer o el que sigui, doncs es creuen el que veuen. El gran secret o la qüestió és aquesta censura que no acaben d'acceptar del tot. No del tot, no acaben d'acceptar. Bé, doncs, sí, no, i jo sempre em plantejo el tema dels llibres de text en les escoles, perquè, és clar, totes ara s'estan ensenyant coses que no són, i si ara ja està provat amb aquests documents que les coses van anar diferent, vull dir, això, els llibres de text de les escoles... S'hauria de rectificar tot això? És un altre tema aquest. Ara l'ensenyament va per altres carrils i com que no tenen llibres de text precisament, tenen apunts i tenen... Llavors el professor ha d'estar al loro, ha d'estar
dintre del meu allò de la qüestió i fer treballar, perquè pel que jo sé, en molts llocs treballen per equips, com no, per projectes, vull dir. I llavors en un projecte, doncs la història hi encaixa molt poc, sobretot aquesta història. Ho veig pels meus nets, que estudien la història d'una manera que fa riure. Jo només volia respondre una mica a la pregunta que feia ella respecte a quin moment començaria aquesta manipulació d'història. Manipulació d'història comença quan, en el moment en què es comença a escriure la memòria a tot arreu. Vull dir, o sigui, qui guanya, qui li interessa preservar una memòria concreta, doncs escriu allò que li convé. No? Per tant, comença al principi de tot. Ara, en el cas concret de Catalunya, que també passaria des del principi dels temps, hi ha un cas molt concret que és el de que s'ajunten dues coses, que és la rebel·lió de Catalunya contra Joan II, el pare del rei catòlic, no? Que desencadena la Guerra Civil i llavors el rei catòlic, el seu pare, el pare Joan II dirà que no. Diu, vale, farem això, tornarem a tenir els catalans sota govern i tal, però a partir d'aquí aquesta gent mai més han de tenir la cort a casa. No? O sigui, hem de treure la cort de Catalunya i llavors, a més a més, explicarem que la cort sí, hi havia estat, però va haver-hi un moment que ells ja no s'ho van mereixer més i ja està. No? I aquí començaria a tergiversar-se això. Però i a crear-se uns regnes que jo penso que encara no existien, que són el d'Aragó, crear la corona Aragó i la corona Castella, jo crec que es crearien en aquell moment, a partir de Joan II. No? I s'ha d'edificar tot l'edifici documental. No? Però això coincideix també amb l'invenció de l'impremta. Vale? La història abans es passava s'escrivia i quedava doncs manuscrita en alguns arxius d'alguns monestirs, dels monjos que eren els que sabien escriure, sabien llatí, i aquests més o menys anaven passant la història, però això quedava en petit comitè. Però des del moment que existeix un aparell que et pot editar 600 exemplars en una setmana d'una crònica de Catalunya o d'una crònica de lo que sigui, a partir d'aquí dius alerta, alerta, perquè ara a partir d'aquest moment es poden escampar coses que no interessen. No? Llavors, sabem que les lleis de censura dels reis catòlics daten del 1502, però abans ja han de tenir una mena de control i han de dir, bueno, i d'acord amb la mentalitat de Joan II, aquí el que s'ha de fer és controlar què queden els arxius, qui farà les cròniques, què diran les cròniques i tot això. I a partir d'aquí, doncs, clar, es comencen a construir cròniques i després de seguida es veu que tu, un rei, pot dir el que vulgui. No? O sigui, hi ha el cas curiós aquell de Pere Miquel Carbonell, arxiver de l'última època del rei catòlic, no? I el 1513, doncs ell acaba editant la seva... No, penso que és el 1495, després no sé si el 1513 ja ho redita, fa una crònica dels reis de la corona d'Aragó. No? Però s'atura amb Joan II i no parla de Ferran el Catòlic. Diu, però escolta, si és el rei que has conegut, si el que li has donat la mà, li has basat la mà en persona, diu, per què no escrius d'aquest rei? Diu, el rei del rei catòlic, jo no en diré res, perquè ja té uns seus cronistes que en són bé pagats. Diu. Per tant, el rei controla el discurs històric. No? Curiosament, Carles V, un dia el Francesc de Borja el visita a Juste, entre parèntesi, que seria la Murtra, no? I el troba escrivint les seves memòries. I li diu, però què feu, el majestat, què feu? Diu, no, estic escrivint les meves memòries perquè és que no em refio de les passions dels historiadors, no? dels cronistes, diu, de les passions dels cronistes. Clar, dius, de la crònica aquesta que escrivia Carles V, de la seva vida, no se n'ha sabut mai més res, evidentment, una passió doncs, li va anar en contra, segurament, però això ens demostra que Carles V no controlava l'aparell historiogràfic, en canvi el rei catòlic sí, perquè si el mateix arxivet diu que no gosa escriure sobre el rei perquè hi ha teus cronistes que són més pagats, doncs sabem que el rei catòlic doncs, és un tio que controla l'aparell fins i tot més enllà de la seva mort. El seu aparell continua i està vigent a l'època de Carles I i són els que crien el seu fill, Felip II, i tot això. No? I és aquesta època que es comencen a crear els primers arxius a Castella, que fins ara no en tenien, d'arxius. O sigui, és una creació del cardenal Cisneros. I l'arxiu de Simancas el crea Felip II. I
aquí comença, i llavors aquí has d'edificar documentalment tot el que diràs de Castella i tot això, i d'Aragó, i doncs és, al segle XVI és quan et descobreixen que dius, clar, és que aquí ja, diu, els historiadors del futur aniran a veure, aniran a veure els arxius, perquè com que ja es veu que els cronistes cadascú diu el que vol, no? I que si el rei el paga, doncs diu, hòstia, un retrato d'aquell rei que és l'hòstia. Bueno, doncs, no, llavors la veritat on és? La veritat estarà en els arxius. Doncs bé, ens interessa saber què hem de deixar escrit en els arxius. I llavors els documents també, evidentment, són manipulats. Les cartes que troba la Montse, jo crec que tenen, poden tenir una certa autenticitat o estan basades en fets reals, no? Però, evidentment, totes han passat pel filtre. Són les cartes que els hi han interessat que trobem. Si ni algunes deien que havien participat a Granada, doncs aquestes per això han romàs ocultes durant 400 anys, no? Car gràcies que no les han destruït. Però el que interessava, evidentment, això ja està passat pel sedàs ja, i no, això no ho trobarem. Això ens, dius, que es pot refer mai alguna a la història catalana. En base als documents serà difícil, eh? Però bé, fem el que podem aquí, amb això estem. No sé si em sabré explicar, perquè és complicat, però bueno. Hi ha hagut un parell de coses que se m'han quedat, no? Abans d'ahir també, que vaig estar escoltant aquell que parlava d'aquest llibre alemany, que parlava dels Jocs de Trons, no sé si veu estar, però bueno, va ser bastant interessant. Que clar, la història semblava que no acabava de quadrar, no? I em vaig quedar amb l'anècdota de que quan Ferran el Catòlic, doncs, sembla ser que el seu fill es mora, no? crec que va per aquí, no, el tema, i es veu que clar, que ell ha d'admetre el Felip l'Hermós, diguéssim, com el successor seu, es posa nerviós perquè diu, ostres, aquí m'estan prenent el reinat. No? Sembla com si clar, el Felip l'Hermós, la cultura d'aquí, és a dir, jo ho enllaço amb el fet aquest que deies tu dels súbdits i els naturals. Jo crec que aquí, no sé fins a quin punt, els naturals tenien, naturals, jo penso que la corona d'Aragó, o els catalans, els valencians, tal, sí. Tenien, no sé si tenien alguns drets més per sobre, per exemple, els castellans. O sigui, hi arriba un moment que dic, pot haver-hi alguna diferència amb això, i després jo això ho enllaço, perquè si realment el perd, diguéssim, el Ferran el Catòlic, fa aquesta jugada d'aliar-se amb els francesos, donar Sicília per casar-se amb la germana de Foix, intentar tindre descendència que sigués natural d'aquí, i això ho perd, quan arriba Carles I i Felip II, ja no ens tracten com naturals els catalans i els valencians, es tracten com súbdits. És a dir, es perd aquella... No sé si opines o creus que pot haver-hi alguna cosa. Sobretot, el fet de que... Quina diferència entre natural i súbdit per tu? De súbdits ho són tots. Castella, ell és rei de Castella, i tanto munt amb Isabel, per tant, doncs són súbdits els uns i els altres. Ara bé, els naturals és normal que siguin els del seu regne primigeni, no sé, o sigui, ell va ser coronat primer rei de, bueno, no sé si va ser coronat, però va ser rei primer de, per descendència natural del seu pare, ell era rei de la corona catalana amb tots els regnes corresponents, i aquests eren els súbdits naturals seus. Eren els, això suposo que no és difícil d'entendre. Els altres, al casar-se amb Isabel, eren súbdits. Eren súbdits seus, però ja no eren els naturals. No tenien més drets, no sé si estic pensant en el Consell de Cent, en les Corts, no diguéssim que la gent d'aquí d'alguna manera tenia una vocació d'exigir més el rei que no pas a Castell. Ui. Bueno, no sé. Jo suposo que ell tindria més deures, suposo, perquè jo ara no sé, jurídicament a lo millor hi ha algun text que ho digui, no sé si algú ho sap, però jo no ho sé contestar aquesta pregunta. Jo diria que sí, que els naturals tenen més drets que els súbdits, i prou. Però igual em diuen no, perquè Castilla, no ho sé. Escolteu,
dona per molt el tema. Hi ha alguna paraula darrere per tancar? Ferran no va ser mai coronat rei de Castella. Dic Ferran, no va ser coronat mai rei de Castella ni Isabel reina de la corona catalana-aragonesa. És que em va xocar que quan la actual infanta espanyola va complir els 18 anys, el seu pare va dir que seria la tercera reina espanyola. Després de la Juana, de la reina Juana, de la reina Isabel del segle XIX, i ella seria la tercera. Però després, en altres llocs, això ho va dir el rei Felip, no? L'actual, però després en altres llocs he llegit que seria la quarta, després d'Isabel de Castilla, després de la... Per això la meva pregunta és, tanto monta tanto, només era a nivell de gestió, però no era... mai va ser coronat un en el territori de l'altre, no? Em sembla que eren proclamats, jo no sé si eren coronats, no sé si m'equivoco. O sigui, diferència? No hi havia la gran cerimònia de coronació, que això em sembla que ha vingut posteriorment, per protocol o pel que sigui. Llavors eren proclamats amb una cerimònia i ja està, crec jo. Si algú... A Castella no. A Castella no es proclamaven tampoc? No es coronaven, però proclamar-los, sí. Sí, no, però si et descriuen, doncs així, que sortien amb l'espasa, un de la així, si fos la creu, doncs el feien a desfilar. I aquí els coronaven? Aquí els coronaven, aquí, a la corona de Catalunya? Per tant, l'actual princesa serà la tercera o la quarta dona reina d'Espanya? No, però vull dir... No, però és que Espanya es compta nosaltres també. Ara hauria d'anar comptant i no... No, no, quarta. Isabel la Catòlica, Joana la Boja, Isabel II i Leonor. Sí, però Isabel la Catòlica s'ha de comptar com a reina catalana o no? No, era reina catalana perquè estava casada amb el rei. No, consorte, és reina... Reina consorte. Reina consorte, crec jo. Però... En canvi, Ferran no era rei consorte, era rei. El van coronar, el van proclamar Ferran V, o sigui, a Castella. Perquè hi va haver un litigi entre tots dos. Bueno, tanquem, perquè si no... Sí, tanquem. Demà hi sou, no, per aquí, encara, amb el dret.